I ahir se celebra aquests dies una nova edició de Lady Sapiens, un concurs cultural destinat als estudiants de secundari per reivindicar el patrimoni i història de les pitiuses. I com podreu comprovar, també se converteix en una festa ben divertida per als més de 600 eivissencs que hi participen. Pareix una manifestació d'estudiants, però res a veure. Són alguns dels alumnes de secundària que participen en un concurs que ja s'ha convertit en tot un clàssic per als al·lors de la seva edat, Lady Sapiens. Lady Sapiens és un concurs cultural creat exclusivament amb l'objectiu de mostrar la cultura, la gran riquesa cultural que tenen les pitiuses. A més a més tenim convidats, músics, tenim artesans. És una festassa per un munt de raons. Els primers a entrar dins l'auditori de Can Ventosa són els alumnes de la Consolació, que són els més nombrosos i remorosos. Perquè han guanyat un munt ja i és com que cada any us preparem un munt per seguir guanyant, saps? És com a molts ànims. I de vora seu, uns que s'estrenen en guany. Som de Can Bonet i, bueno, és el primer any que venim, crec jo, i pues, estem una mica bastant nerviosos. Ben confiats, trobam els de Sant Agustí. Nosaltres som de Sant Agustí i vamos, venim a guanyar. És que no deixarem que la Consolació ni ningú mos arrasi. Nosaltres venim a muerte. Venim a estudiar, som un picor que emocionarà la gent i venim a guanyar segur, segur, segur. I els darrers en arribar són els d'Eixarc, de Santa Eulària, que s'han trobat un auditori que pareixia una grada d'animació. Ens ha impressionat molt, això. És com una altra cosa, com que a Eivissa no esperava jo això. Lady Sapiens, un concurs cultural sobre l'illa d'Eivissa, enguany Eivissa i Formentera. Sí? Per fi comença el concurs, amb un qüestionari sobre el patrimoni. Quin és l'únic jaciment arqueològic d'època romana declarat bé d'interès cultural a Formentera? Can Acosta, el Castellum de Can Blai, Sa Cala o Cap de Barbària? La resposta correcta és... Després hi ha proves relacionades amb alguns costums com el de brular corns, que explica Toni Rota, un antic mestre d'escola. Suposa una motivació en primer lloc, perquè ja té una història de 10 anys, ja han sentit a parlar molt d'aquest concurs, és un concurs televisiu, és un show, i aprenen divertint-se. És el torn dels instruments musicals. I després, un dels preferits, el de fer ucs. Ja tu! Ja! Durant el concurs, la Consolació ha anat gairebé sempre amb molt avantatge, però arriba el qüestionari final. Les distàncies s'escurcen i pareix que pot haver-hi canvis a la classificació. Santalai de Sant Josep té una altitud de... Per Xalc, una altitud de 324 metres. Per Sant Agustí, Consolació i Can Bonet, 475 metres. La resposta correcta és... Hem guanyat, jo crec que ens mereixem guanyar, perquè hem treballat un munt aquestes setmanes, i tot això per la Maria Costa, i quart és la Consolació. La Consolació es converteix així en un dels quatre instituts que demà disputaran la gran final d'aquesta 10ª edició del concurs Lady Sapiens.